was lost in so many different ways. Estimada Natàlia, Nati, com et diem alguns amics. Avui és un dia molt especial, ho és per tu i també per nosaltres. Per té la vida somiava d'en Xavi. Per mi, avui, més que un amic, és quasi un germà. 12 anys fa que camineu junts. 12 anys plens d'amor i felicitat. Ha estat un honor ser-ne testimoni. Hem compartit des de festes majors, Sant Joans i Cap d'Anys, hores interminables d'aeroports externs. Avui, dia 16 de setembre de 2013, comenceu junts una nova etapa, on seguireu compartint penes i alegries, on formareu una llar, i on units i agafats de la mà anireu superant els entrebancs de la vida, com heu fet sempre, com no deixeu de fer mai. Us he vist créixer com a parella, us he vist somriure i discutir, us he vist madurar, i és un orgull immens per mi, també, veure-vos a l'altar. Al fons t'esperarà el Xavi, dret i elegant, com ell sap estar. Estarà nerviós si el coneixes, però completament segur i decidit de poder passar la seva vida al teu costat. En prova del seu amor, entreguem aquest ram. Abans d'acabar, però, et volem dir, amb sinceritat, que desitgem-li tot cor la vostra eterna felicitat.